Fa 5 anys que les Corts Valencianes van aprovar en una amplíssima majoria la resolució per a reclamar la reforma constitucional que permeta recuperar als valencians el nostre dret civil. Juristes, entitats i representants polítics mos van concentrar per recordar que aquesta reivindicació continua més viva que mai. És fonamental deixar clar que este no és un debat de govern, sinó de Parlament. El dret civil valencià només podrà tornar si el Congrés dels Diputats aprova la reforma necessària. I per això necessitem el vot de tots els partits, especialment del Partit Popular, que és qui més diputats té al Congrés i que fins ara s'ha negat a qualsevol reforma constitucional. El PSPB sempre ha defensat aquesta reforma i la du en el seu programa electoral i fins i tot en 2018 Ximo Puig va proposar una reforma constitucional que incluïa la recuperació del nostre dret civil. Però el PP diu una cosa sí i fa una altra a Madrid. Si realment creuen en l'autogovern valencià, que ho demostren en fets i no en fotos. El dret civil valencià no és una qüestió política, és una qüestió de justícia i d'igualtat en altres territoris. No volem ser més que ningú, però tampoc ser menys. Seguirem lluitant perquè el nostre dret siga reconegut. Tota la força en esta justa reivindicació.